Laudes, dimarts 23 d'abril de 2024. Solemnitat de Sant Jordi, màrtir, patró secundari de Catalunya. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Màrtir de Déu, que voi seguint del Pare suma l'únic Fill, venceu els vostres enemics i triomfant fruïu del cel. Amb la virtut del vostre prec, el pecat nostre suprimiu. Feu que del mal ens apartem i enuig del viure no sentim. Puix que del vostre cos sagrat teniu els vincles ja desfets. Desfeu, per mor del Fill de Déu, els nostres vincles mundanals. Honor al Pare com al Fill i a l'Esperit Sant, defensor, que una corona perennal us va ensenyar al palau del cel. Amén. Salmòdia. Jordi, soldat de Crist, es mantingué incommovible en la confessió de la fe. Aleluia. Salm 62. Vos, Senyor, sou el meu Déu, de bon matí jo us cerco. Tot jo tinc set de vos, per vos es desviu el meu cor, com terra eixuta sense una gota d'aigua. Jo us contemplava al vostre santuari, quan us veia gloriós i poderós. L'amor que em teniu val més que la vida, per això els meus llavis us lloaran. Que tota la vida us pugui beneir i alçar les mans lloant el vostre nom. Saciat del bo i millor, us lloaré amb el goig als llavis. Quan des del llit us recordo, passo les nits pensant en vos, perquè vos m'heu ajudat i sóc feliç sota les vostres ales. La meva ànima s'ha enamorat de vos, em sosté la vostra mà. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Jordi, soldat de Crist, es mantingué incommovible en la confessió de la fe. Aleluia. L'exèrcit esclatant dels màrtirs us dona lloança. Aleluia. Càntic. Beneiu el Senyor totes les criatures, canteu-li lloances per sempre. Beneiu-lo, àngels del Senyor, beneiu cels al Senyor. Beneiu el Senyor, aigües de l'espai, beneiu-lo, estols del Senyor. Beneiu el Senyor, sol i lluna, beneiu-lo, estrelles del cel. Beneiu el Senyor, pluges i rosades, beneiu-lo, tots els vents. Beneiu el Senyor, foc i calor, beneiu-lo, freds i gelades. Beneiu el Senyor, rosades i gebre, beneiu-lo, clars i freds. Beneiu el Senyor, neus i geleres, beneiu-lo, dies i nits. Beneiu el Senyor, llum i tenebres, beneiu-lo, núvols i llamps. Que la terra beneeixi el Senyor, que li canti lloances per sempre. Beneiu el Senyor, muntanyes i turons, vegetació de la terra, beneeix-lo. Beneiu fonts al Senyor, beneiu-lo rius i mars. Beneiu el Senyor, peixos i monstres marins, beneiu-lo, tots els ocells. Beneiu el Senyor, feres i ramats, canteu-li lloances per sempre. Beneiu el Senyor, tots els homes, beneeix-lo, poble d'Israel. Beneiu-lo, sacerdots del Senyor,
Beneïu-lo, servents del Senyor. Beneïu el Senyor, sants i humils de cor. Ànimes i esperits dels justos, beneïu-lo. Beneïu el Senyor, Ananies, Azaries i Misael. Canteu-li lloances per sempre. Beneïm el Pare i el Fill amb l'Esperit Sant. Cantem-li lloances per sempre. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre. L'exèrcit esclatant dels màrtirs us dona lloança. Aleluia. Feliç l'home que sofreix amb constància les proves. Se sent feliç del Senyor que l'ha creat. Aleluia. Salm 149. Canteu al Senyor un càntic nou. Canteu les seves lloances davant dels qui l'estimen. Se sent feliç Israel del qui l'ha creat. S'alegren del seu rei els fills de Sió. Lloen el seu nom, el lloen tot dansant. Acompanyen els seus cants amb els tambors i les cítares. Perquè el Senyor estima el seu poble, coronarà de triomf els humils. Els fidels celebren la seva glòria. Des dels seus rangles aclamen plens de goig. Mentre els seus llavis glorifiquen Déu, tenen a les mans espases de 2 talls per fer justícia entre els pobles, per reprendre i castigar les nacions, encadenant els seus reis, emmanillant els poderosos. Executar la sentència que està escrita és la glòria reservada als qui l'estimen. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Feliç l'home que sofreix amb constància les proves. Se sent feliç del Senyor que l'ha creat. Aleluia. Lectura breu. Jo, Joan, vaig veure una multitud tan gran que ningú no hauria pogut comptar. Eren gent de tota nacionalitat, de totes les races i de tots els pobles i llengües. S'estaven drets davant del tron i davant l'anyell, vestits de blanc i amb palmes a les mans, i cridaven amb totes les forces: Hosana al nostre Déu, que seu al tron i a l'anyell. Responsori breu. Una alegria eterna coronarà els seus caps. Aleluia, aleluia. Una alegria eterna coronarà els seus caps. Aleluia, aleluia. Hi haurà festes i alegria. Aleluia, aleluia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Una alegria eterna coronarà els seus caps. Aleluia, aleluia. Càntic de Zacaries. Si som fills, també som hereus, hereus de Déu i hereus amb Crist, ja que sofrim amb ell per arribar a ser glorificats amb ell. Aleluia. Càntic. El Messies i el seu precursor. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels que ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que, sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol,
que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Si som fills, també som hereus, hereus de Déu i hereus amb Crist, ja que sofrim amb ell per arribar a ser glorificats amb ell. Aleluia. Pregàries. Germans, el nostre Salvador, Jesús, ens ensenya que qui vulgui salvar la seva vida la perdrà, i per això els màrtirs foren promptes a donar la seva vida per l'Evangeli. Aclamem al Senyor i diguem-li: Jesús, Rei dels màrtirs, escolteu-nos. Pels vostres màrtirs, que us estimaran per damunt de tot, sigueu, Senyor, el nostre amor més gran. Jesús, Rei dels màrtirs, escolteu-nos. Pels vostres màrtirs, que per vos i per l'Evangeli suportaren els turments, doneu-nos valentia i constància en les proves. Senyor, Jesús, Rei dels màrtirs, escolteu-nos. Pels vostres màrtirs, que moriren tot perdonant els seus enemics, concediu-nos de saber perdonar generosament els que ens volen mal. Jesús, Rei dels màrtirs, escolteu-nos. Pels vostres màrtirs, que van morir amb mansuetud, com Jesús, l'anyell de Déu, feu que passem pel món posant sempre la pau entre els homes. Jesús, Rei dels màrtirs, escolteu-nos. Units a tots els homes, germans nostres, enlairem la pregària dels fills de Déu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Oració. Glorifiquem, Senyor, el vostre poder i us demanem humilment que, així com Sant Jordi va ser imitador de la passió del vostre fill, sigui també protector de la nostra feblesa. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant i és Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.